Benvinguts a dissenymobles.com. Avui els vull parlar de com detectar les qualitats en el moble modern. Aquest tipus de moble s'acostuma a fabricar amb tableros xapats, melaminats o amb DM, que és el millor per anar a lacat. A diferència del moble clàssic, que s'acostumen a fer amb codornelles o llaços, el que són els calaixos, aquí la gran majoria es fabriquen amb guies metàl·liques. Com a comprador i per detectar la qualitat, em fixo molt amb el tipus de ferratge que fa servir el fabricant. Guies corredisses de calaixos, les frontisses, els anclatges i els rodaments, si és que són portes corredisses. També li dono molta importància en els fons dels calaixos i a les traseres dels mobles, ja que amb un gruix important són els que donen consistència al producte final. A més de tot això, si el tacte del producte ens dona una bona sensació, podrem assegurar que el fabricant fa un bon producte. Moltes gràcies per la seva atenció i fins al proper vídeo, on els parlaré dels passadissos i distribuïdors. Mentrestant, ja saben on soc, els atendré amb molt de gust.